Bon dia, companys. De tot, espero que tots esteu bé. Nosaltres també, gràcies a Déu, estem bé. I us he enviat per e-mail un parell de lliçons. I bueno, volia fer una mica de comentari, perquè no sigui tan fred el tema de rebre el PDF i no saber ben bé el que és. A veure, un d'ells és el que s'anomena el vi, i bueno, en aquest cas el que sí que són unes dades més concretes, o sigui, ja vam enviar un apartat del vi conforme com es produïa, els tipus i tal, i aquest és com una mica de resum, que està, comença amb una il·lustració del pintor Joaquín Sorolla, que, bueno, que suposo que li dona una mica de color a tot aquest rotllo, que és la Brema Jerez, no? És un quadre de Sorolla, que és un pintor valencià que, bueno, a mi em va agradar i llavors vaig pensar que li donaria una nota de color. Després, bueno, hi ha la típica frase de que no te la den con queso, que ja l'hem parlat alguna vegada, però bueno, també queda escrita. I la definició que va fer Pasteur del vi, com que era la beguda més sana que ell coneixia. Evidentment era perquè eren uns moments molt complicats en què no hi havia un control sobre les aigües, i llavors el vi, el portar alcohol, doncs, era una mica un antisèptic. Després, en un altre apartat, parla de l'evolució, el que és la plantació de vinya dels últims anys, com evoluciona en milers d'hectàrees. Després, la següent, també diu les superfícies d'hectàrees per els principals productors de vi. Moltes vegades no té res a veure el fet de produir com les hectàrees que tenen, perquè, clar, si la vinya està molt separada, pots tenir moltes hectàrees, però pocs ceps, no? I llavors això és el que dona que un país productor que té molta extensió poder no és el que produeix més. I després hi ha una dada que sí que és curiosa, que és el consum per persona i any. I llavors, bueno, si mires, aquí ens diem que tots estem mig trompes i tal, però déu-n'hi-do els demés, no? Perquè estem bastant enrere del que són els consums de vi a tot el món, no? Llavors, bueno, mireu-lo, si teniu, si us sorgeix algun comentari, doncs el fem i en parlem. Amb l'altre tema, l'altre és l'envelliment del vi. L'envelliment del vi, hem dit que ho posem en unes botes, i llavors aquí, doncs, és on es parla del que fa el fet de que el vi estigui en bota, les aportacions que dona la bota. A part, diguéssim, de les normals que ja té el vi, ja té, diguéssim, una aportació que li ha fet la vinya, el varietal, la fermentació, el copaix, tot això ja li ha donat una personalitat al vi, però el fet de la bota acaba reforçant uns valors que normalment no en té, que seríem els que, quan nosaltres fem el tast, quan parlem dels primaris, els secundaris, els aromes primaris, secundaris o terciaris, serien tots els que corresponen als terciaris, que són aquells més forts, aquells valors que notem de torrats, de cafès, poder de vainilla, depenent d'on és el roure, eh? I bueno, i aquest és el que arredoneix l'aportació amb el vi, perquè el complementa, no? De tots els valors que ja ha tingut amb tots els processos.
I després pues, parlem de lo que és la criança, la reserva i la gran reserva. Com sabeu, reserva o criança, diríem, comencem per criança. La criança és el temps que està un vi en una bota, que acostuma a ser de 6 mesos amb bota i 12 amb ampolla, si és criança. Si és reserva, llavors ja passem a 12 mesos amb bota i 24 amb ampolla. I és un gran reserva, ja serien 24 mesos, que seria l'equivalent a 2 anys, amb bota, i després entre 36 o 48 mesos amb ampolla. És necessari l'espai aquest de l'ampolla perquè el vi es va afinant, o sigui, el vi de la bota surt molt potent, ha agafat uns tanins, ha agafat uns aromes i més, i llavors això s'ha de tranquil·litzar, i aquesta tranquil·litat la troba amb el repòs de l'ampolla, Per això que és convenient que hi hagi un espai en bota i després un espai tranquil·litzants amb d'allò. S'afinen, diuen que els vins s'afinen amb l'ampolla. Bé, no us vull cansar més. Sí que si algú, com això sembla que va per llarg, si algú té alguna suggerència o que parlem d'algun tema concret i més, doncs, bueno, la millor aplicaríem una mica aquest sistema d'aquesta comunicació visual. Espero que tots esteu bé i bueno, qualsevol suggerència, doncs ens posem en contacte. Gràcies a tots per seguir aquest curs.